El portaveu del grup municipal del PSC i exalcalde de Tortosa, Joan Sabaté, ha acusat a Convergència i Unió d'haver fet una depuració política entre els treballadors de l'Ajuntament des de que va arribar al govern al juny del 2007. Els socialistes afirmen que no s'han renovat els contractes d'aquelles persones que no eren de la sintonia de Convergència i Unió i en canvi s'han fet 102 noves contractacions. Tot i que ha especificat que dintre d'aquestes noves contractacions hi ha algunes renovacions de places, ha lamentat que el 30% d'aquestes contractacions s'hagin fet per la via de màxima urgència, fet que considera de difícil justificació. Així mateix, Sabaté ha afirmat que han depurat aquells treballadors que no tenien un contracte de treball fix o eren funcionaris i que no tenien la mateixa opinió política. El nou govern municipal, des del juliol del 2007, dades oficials facilitades per l'Ajuntament a petició del nostre grup, fins a data d'avui, per ser més exactes, fins a finals de febrer d'aquest any, hi ha hagut 102 noves contractacions a l'Ajuntament. No només és un increment important del capítol 1, del capítol de personal, no només són 102 contractacions, sinó que d'aquestes, el 29,5%, pràcticament el 30%, gairebé un terç, s'han produït per motius de màxima urgència. Això vol dir que sense seguir els tràmits necessaris de pública concurrència, de publicitat, etcètera, etcètera, que requereix la contractació pública. Aquelles persones que estan en contracte i que no tenien la condició de treballadors fixes o de funcionaris, que evidentment aquests no els poden tocar i que consideraven que no eren de la seva corda política, els han depurat. Si nosaltres haguéssim fet el mateix com vam arribar a l'alcaldia l'any 99, aquest ajuntament hagués canviat de personal, no? D'altra banda, els socialistes han criticat l'augment dels preus per als expositors i els visitants de l'Expo Ebre 2008. Sabaté ha detallat que el preu de l'entrada per als visitants s'ha incrementat en un 42,9% i el preu per metre quadrat dels expositors ha estat del 48,8%. El PSC de Tortosa considera que aquest increment pot perjudicar la fira. El grup municipal socialista també ha lamentat que l'Ajuntament hagi lliurat el nou premi Mestre de Mestres sense que el ple en tingués constància. Sabaté ha remarcat que els socialistes s'apunten de forma entusiasta a donar aquest premi al mestre Josep Panisello, però ha assegurat que és un despropòsit absolut no haver informat a la resta de grups polítics amb representació al consistori. Que això sigui a iniciativa de l'alcalde o de la comissió o de la Junta de Govern devalua, si més no, el guardó i fa un flac servei a la persona que es li otorga. Estem davant d'un despropòsit, un despropòsit que jo afegiria a la llarga llista de mostres de l'actitud del senyor Bel de menyspreu a l'oposició sistemàticament i fins i tot de menyspreu dels socis de govern, perquè a l'últim ple vam assistir a un espectacle lamentable on i vam veure un menysteniment absolut en l'actitud, amb els gestos i amb les paraules del grup de Convergència i Unió, en concret del senyor Bel i de la senyora Roger, respecte als seus socis d'Esquerra Republicana. Entre altres coses, els van qualificar d'irresponsables i molts altres adjectius en arribar a les propostes sobre el tema de la crisi de la sequera i del seu tractament.